quatre mallorquins viuran l'aventura de les seves vides. Per dur-la a terme, hauran de recórrer de 7.000 quilòmetres des de Mallorca a Mongòlia, participant a un ral·li en què el més important no és arribar primer, sinó arribar i poder donar el cotxe a benefici dels nens més pobres d'Àsia. Passaran 70 dies tancats a un cotxe. No preocupis, arreglarà. I travessaran països on el perill és a l'ordre del dia. Això pot ser el final de viatge al manco per el cotxe. Pinta muy mal. Esperemos que haya suerte. Els protagonistes d'aquesta proesa solidària seran Nacho, Javi, Dani i Raúl. Aconseguiran complir aquest repte? La Gran Ruta. L'aventura està arribant al final. Després de 59 dies de viatge, els nostres aventurers es troben a només 1.384 quilòmetres de distància d'Ulan Bator, la capital de Mongòlia. Allà en Javi, en Nacho, en Dani i en Raúl donaran el cotxe per tal d'ajudar els nens més pobres del país. Són i seran 1.384 quilòmetres plens de dificultats. Dale, dale! Vale. Por los pelos! El Citroën Sara, un vehicle que té més de 10 anys d'antiguitat, està molt danyat pel trajecte dels camins del desert. Ho pogueren comprovar la setmana passada en sortir de Kofda. El cotxe continua perdent oli, tot i haver passat per un taller. S'ha posat taca d'oli, és molt més grossa de la que tenien fa dos dies. O sigui que la reparació, veig que no ha servit de res. El somni dels dos germans, en Nacho i en Javi, està a punt de trencar-se. L'eix de les rodes del darrere sembla que s'ha xapat. I el pitjor de tot, són enmig del desert de 70 quilòmetres d'Altai, la població més propera. Són moments de nervis i tensions. No, no, no es que se cale, que s'ha roto el eje. El eje trasero del coche se ha soltado. Tenemos un serio problema porque estamos en medio de la nada. Ahora sí que no saben qué hacer, pero si no pueden continuar. Ja tinc Pep Lemon. Hola, què hola, senyores? És natural. Sí. Pinja! Imagim, tu espacio de fitness urbano. Esquina calle Aragón, junto a avenidas. Exclusividad por mucho menos de lo que imaginas. Socios limitados. Sorpréndete. Imagim. No es fitness, es actitud. El eje trasero del coche se ha soltado. Tenemos un serio problema porque estamos en medio de la nada. És el pitjor que els podia passar. Els pens que subjecten l'eix de darrere al xassis del cotxe s'han amollat i l'eix està penjant. Vamos a parar este coche que viene por ahí. Ya no veja esto. Hello. San Manu. Car. Aturen els primers cotxes que passen per demanar ajuda. How about you? Però és que no ha res romput, però és que només ha caigut el seix perquè s'han soltat els pens que aguanten. El suggereixen empènyer el cotxe per treure'l de l'arena i així poder aixecar-lo amb el gat i veure la dimensió de l'avaria. Javi, què faig? Vinga. No me lo carregarem més. És que no lo sé. Cargas, pixe. No he entendido el rollo. Súbete. Pero despacio, ¿eh? Muy despacio.
Pero la rueda no puede girar. Jo el deixaria aquí fins que me'l vinguessin a cercar. Decideixen utilitzar el gat. No saben què fer. És el pitjor que els podia passar. Enmig del desert. S'ha mullat d'aquí a dalt. Mira, d'allà a dalt. I d'allà. És un problema greu. Més greu que hem tingut. Venem a demanar aquesta gent a veure si poden cridar qualcú perquè s'endugui el cotxe dins un camió fins on té lloc, perquè és l'única solució que trobam. Després, la problemàtica serà com pujar-ho damunt el camió, perquè no podem pitjar, perquè s'ha està romput. I la roda darrere no gira. I jo? A veure, no m'ha demanat. No. No? No. ¿Dormir mira aquí? Espera, paramos hasta ahí alguien. Paramos al que tenga un teléfono. No, no, pero no es que no tengan teléfono. Es que dice que donde puede llamar está cerrado, entiendo yo. ¿No? Hombre, yo no me separaría del coche, al menos tampoco. Alguien que se quedara en el coche. No, claro. Claro, claro, ya lo entiendo. Que dos se vayan en la furgoneta y dos se queden en el coche. Raúl va con la furgo y uno de los dos. Me da igual uno que otro. Vas tú, Javi. Me da igual, lo voy yo. A mí me da igual. A mí también. Venga, pero dejemos yo en el chete. Nick, Juan y Nick, Juan. Vale, uno y uno. Viatjaran un en una furgoneta y un altre en la següent. Tot pareix perfecte, però en un no-res tornem a veure en Javi en terra. Pensábamos que podíamos subirnos Raúl en una furgoneta y yo en otra. Y bueno, he oído un chillido de Nacho, baja, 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 porque parece ser que a Raúl no le dejaban ir en la otra. Entonces hemos decidido que mejor que nos quedemos los cuatro juntos, intentar encontrar un coche que nos pueda llevar al menos a dos y en la siguiente ciudad intentar encontrar un mecánico o un remolque que venga hasta aquí y se pueda llevar el coche a algún sitio que lo puedan arreglar, que esperemos que se pueda arreglar. Bueno, hemos parado a esta pareja que va en moto y les vamos a enseñar el problema para ver si tienen un teléfono, pueden llamar a alguien. Comença a fer fosca. La tensió és evident entre els membres de l'equip. A ver, aquí. Esto. Bueno, ellos parece ser que nos han dicho que iban a llamar a alguien. No sabemos cuándo volverán o si volverán. ¡Va a irla! Eso puede ser el final de viatge al manco por el cotxe. Si no trobem una solució, o un mecànic que ens arregli. El problema también es el tiempo. Nos queda poco tiempo para poder llegar a nuestro destino y estamos aquí en medio donde vamos a tener que acampar e ir parando coches cada vez que veamos uno. Que veiem llum venir, està fent de nit, comença a fer fred una altra vegada, fa vent i esperem que avui no plogui. I només ens queda una tenda operativa. O sigui que haurem de començar a pensar en fer muntar campament, ara que hi ha un poquet de llum, i esperar a veure si passa qualcú i ens ajuda. Encara queda una mica de llum i els nostres aventurers aprofiten per muntar el campament. Quan estan enmig de l'operació, apareix de nou el motorista amb un altre home. Ah, és el senyor de antes, és verdad. Hello. Tenen un telèfon i intentaran demanar ajuda a un taller. Ah, que no hay cobertura. Pero en el mío sí. Estamos intentando marcar el número que él ha marcado en nuestro teléfono, porque él, su teléfono no tiene cobertura y el nuestro sí. Vamos a ver. Sí, sí, Mongolia. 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 Sí, sí. Spansky, teléfono. Mongolo. Te sale un operador. Cuelga, pues.
no hi ha res a fer. Les esperances s'esgoten per en Javi, en Nacho, en Raúl i en Dani. Mira, igual nos podríamos ir con él. Sí, al Tai, al Tai. Aló. El natiu explica a la parella el problema que tenen amb el cotxe. Aquest matrimoni va en direcció al Tai, Mongòlia, i una solució seria viatjar amb ells. Al Tai. Ok, you speak English? Perfect. We had a problem in the car that a piece broke down and the car cannot go on. Okay, so we need a mechanic. Bueno, nos está ofreciendo de ir en su coche, buscar un remolque y volver aquí. Y parece ser que podría ir el cámara y otro. Pues, ¿vamos Raúl y yo? Sí. Venga. Sí, sí. Venga, vamos. Dit i fet, en Javi i en Raúl recorreran els 70 quilòmetres que els separen del Tai amb aquesta gent. Nos llevan a Altai, que es la siguiente ciudad, que está a unos 70 kilómetros. Han sido muy amables. Parece ser que trabajan en una ONG, World Vision. Y bueno, estamos yendo en un 4x4. Y la verdad es que estamos sorprendidos de lo rápido que van por aquí. Mentrestant, al desert, en Nacho i en Dani es fan el sopar. Serà una nit dura per a ells. Aquí mos hem quedat. Tirats enmig del desert, l'estepa, i sort que aquest dematí mos ha sobrat pasta de berenar. Només hem calentit-la un poquet perquè no tenim moltes ganes de cuinar i tenim un problema añadit que estem de vora la carretera, està ple de pols, cada vegada que passa un camió, un cotxe o una moto i hi ha ben llums per allà, tot això pols ve cap a nosaltres. Estem coberts, cuina, tot. Hem muntat una tenda, i esperam que Javi i Raúl vinguin amb bones notícies, amb ajuda, amb camió, amb el que sigui, però que puguem sortir d'aquí en Nassara. No només nosaltres. Bueno, como son las 12 de la noche, ahora no se puede hacer absolutamente nada. Bueno, no es una ciudad, es una población. Y hemos quedado con Altai, que es una de las personas que nos ha traído hasta aquí. Va a venir mañana a las 9 a este sitio donde dormiremos y con ella intentaremos buscar un camión o una furgoneta donde pueda caber el coche para traerlo hasta aquí y a ver si se puede arreglar. Pero bueno, pinta muy mal. Esperemos que haya suerte. Yo creo que bueno, que a lo mejor se arregla, ¿no? Yo espero que sí. En Raúl i en Javi s'aixequen amb la llum del Tai, una petita ciutat que es troba a l'oest de Mongòlia. Aquí han passat el vespre preocupats per com estarà el Citroën Sara i els seus companys d'aventura. Son las 8 de la mañana, hemos dormido en este hotel, Raúl y yo, y ahora estamos esperando a una de las personas que ayer nos trajeron hasta aquí, hasta la población de Altai, que está a 70 kilómetros de donde está Nacho, Dani y el coche. Con su ayuda intentaremos encontrar un camión lo suficientemente grande para poder meter el coche dentro de ese camión, traerlo hasta aquí, buscar un mecánico y a ver si encontramos una solución. Mira, son las 8 de matí, tú te esperas a las 6 y media, que no hay rescate, estem en mi desestepa. No tenim notícies dels nostres companys, d'en Javi i d'en Raúl, que han anat per ajuda. El circuit és sol. Dani encara dorm. I jo vaig fer una volta perquè ja se'm fa petita la tenda. Aquí enmig, com podeu veure, no hi ha ningú més que nosaltres a quilòmetres de la redonda. Han descansat tot el que han pogut. Avui serà un dia dur. Per en Nacho i en Dani són al mig del desert, preocupats per com podran solucionar el problema de l'eix del cotxe. Que avorrit ja. Una mica. T'has preocupat, eh? Bé, trobarem una solució.
Vull ser positiu, però jo també estic molt preocupat. Però no li direm a en Dani. No et preocupis, s'arreglarà. El Tai, l'atleta que els va acompanyar fins a la ciutat ahir, acompanya en Javi i en Raúl a un mecànic. Una vegada allà els deixa amb Nima, un amic. Ella ha d'anar a fer feina. Bueno, nos vamos a despedir de el Tai, que nos ha traído hasta aquí, nos ha presentado a Nima, y ahora tenemos que negociar con el mecánico para ver cómo lo hacemos y conseguimos la camioneta y que nos traigan el coche aquí. Thank you very much, eh? Baila. Thank you. Altai nos ha dejado con Nima y parece ser que su coche tampoco funciona. Salimos del mecánico, que nos parece carísimo lo que nos cobra por ir a buscar el coche. Entonces vamos a buscar otro sitio a ver si es más barato. Sí, llegamos. Nada, la verdad es que esto es como un malfario. Han tingut mala sort. El cotxe de Nima no arranca. I n'Altai ja ha marxat. El coche no se pone en marcha, parece que es el motor de arranque o la batería, pero bueno, no le voy a dar yo lecciones a esta gente porque yo no sé prácticamente nada. Viene un camión, Nacho. Wilson Ace, ¿no? Un poco prest, pero... ¿Y qué te ven gros? Voy a ficar el coche de dins. De seguida viste el problema. Bueno, hemos empujado el coche, ha puesto segunda y se ha puesto en marcha. Él es Nima. Nima nos ha traído hasta aquí, es la empresa de construcción donde trabaja. Peculiar. Nada más entrar encontramos una yurta. Otra al lado, y aquí están los vehículos que utiliza la empresa. Nos ha enseñado uno que parece que por las medidas va a ir bien para meter el coche. Y él, como tiene trabajo, se va a quedar aquí y va a venir con la camioneta su primo. Este camión se va a Ulan Bator. Nos ha dicho que es una pena porque aquí cabría el coche perfectamente. Y nos ha dicho de ir con este. Hay que vaciarlo primero y luego... Una vez allí, intentar buscar una manera de subir el coche arriba. Porque claro, la rueda trasera no gira. Él está muy confiado de que es muy fácil de hacerlo, pero bueno, nosotros no pensamos lo mismo, aunque él dice, nosotros somos mongoles y aquí las cosas se hacen siempre de alguna manera. Enmig del desert, un segon camioner s'ha aturat per veure què passa. Estic explicant que... Me diuen d'empitjar el cotxe i mover-lo fins allà. Li dic que si el moguem, trencarem l'eix que està penjant, perquè aquestes dues rodes no giren. Ara no sé què fan. Al final s'han posat a fer feina, han tret els seus gatos, aquí s'ha posat el mono de faena, i no veure què podem fer. Jo he buidat tot el maleter, hi havia de trastos. Fixeu-vos com és aquest gato, dalt, i l'hem de ficar aquí baix. I el nostre no dona més de sí, per això. Nada, vamos a ver si nos damos prisa, porque Nacho y Dani deben estar un poco preocupados. No saben nada de nosotros. Venga, esta. Y todavía nos queda bastante rato para llegar hasta allí. Creo que ha trobat dos pens y está probando si funciona. Si van en els forats on va subjet el seix. Les tasques continuen al Citroën Sara. Sembla que el cotxe pot quedar reparat en un no-res. Si aquests senyors ho arreglen,
I s'hauran de fer un petó molt gros. No s'hi voldran, tampoc, eh? I Javi i Raúl? Javi i Raúl? Pues... Si arribem abans d'ells al Tai, no hi ha problema. El problema serà trobar-los al Tai, que no crec que sigui tampoc una ciutat molt petita. És un poble, però igual no els podem trobar. O pot ser que els trobem pel camí. El problema també que hi ha com mil camins que van en el mateix puesto. Ens podem creuar i sense veure'ls, perquè nosaltres no sabem quin vehicle duen ells. I ells no s'imaginen que nosaltres aniríem cap allà. O sigui que seria probable que ens creuassin i no sé com ens tornarien a trobar. Vaig a veure què fa aquesta gent, perquè això depèn sortir d'aquí. Acaben de mirar l'eix. Arriba el moment de la prova de foc. Estarà solucionat el problema? Han posat els dos tornillos. I ens han dit que ja podem moure el cotxe. Estan llevant els gatos. I ara mirarem a veure si camina. Hem obrat un puesto més pla i a veure què s'ha de fer o si podem partir. A ver que funciona, ¿no? Pero es que funciona. Bueno, tornada. Podem partir. Tot ha anat perfecte. En Nacho està molt agraït amb els camioners. S'acomiada d'ells emocionat i els dona afectuosament les gràcies. L'aventura, per ara, podrà continuar. Bueno, nos vamos con el primo de Nima a buscar el coche. Vamos a ver si el día va mejor que el de ayer. No em fa senyal, eh? Ara. Javi? ¿Me oyes? ¿Me oyes? El coche está arreglado. Que el coche está arreglado. ¿Qué? No, pues paradlo. Volved al Tai. No salgáis. Dejadlo. ¿Qué? Que el coche está arreglado. Unos camioneros. Vamos hacia el Tai. No sé, una hora, dos horas, tres horas, porque vamos a ir lentos. Pero parad lo que estáis haciendo. No lo contratéis. Que es demasiado. Pues haced lo que podáis. Vale, pagad lo que haga falta. Pero que no vale la pena porque ya volvemos. Se me corta, no te oigo. ¿Qué? Ciutat. Bé, jo que m'ha comprat i que m'ha entès. Anant cap allà. Vull a veure. Però jo crec que se quedaran allà. I a veure el que tardem nosaltres en arribar. Vinga. Al desert, en Nacho i en Dani emprenen la marxa en direcció al Tai. 70 quilòmetres els separen d'en Javi i en Raúl. Your mouth is a revolver. Find bullets in the sky. ¡Nacho! Bueno, el coche parece ser que funciona. Han tardado unas 4 horas en hacer 70 kilómetros, imaginaros. No sé si van empujando o qué. Pero bueno, van para allá. Vamos a ver el apaño que han hecho. La verdad es que hemos tenido suerte porque llegamos a subirnos Raúl y yo para ir para allá. Nos hubiéramos cruzado y así hemos podido descansar 4 horitas. Como fijaos el coche, lleva colgando cosas. ¿Cómo estamos? Bien. Estamos. Muy bien, hombre. Te has echado de menos. Joder. Els quatre comenten com ha estat l'experiència de reparació del cotxe.
estan contents de poder estar junts de nou i plegats decideixen que la següent passa és visitar un taller per afrontar els darrers quilòmetres fins a Ulan Bator, amb més seguretat. Vamos a subir el coche a esta estructura para empezar a hacer los arreglos varios que tenemos que hacer. ¡Tira, tira, tira! Ho aconsegueixen pujar i ara és el moment que els mecànics comencin a fer feina i reparar totes les avaries del Citroën Sara. Ja estan acabant, han posat tots els tornillos que s'havien mollat, els que faltaven, han soldat, ara han arreglat lo de soli i estan acabant de posar la xapa cubrecarte. A partir de mañana empieza un tramo más duro y esperemos que se haya acabado la etapa de los mecánicos. A ver si hay suerte y conseguimos llegar a Ulan Bator. Bona nit des d'Altai, una població perduda enmig de Mongòlia. Ha estat un dia emocionant. Cuando vi la rueda ahí enterrada en la arena, soltada del eje, dije, esto es bastante serio, no sé si esto se podrá arreglar. Ha habido suerte, tocando madera, ya nos queda menos y tampoco me gustaría confiarme, pero creo que cada vez estamos más cerca. Duen 62 dies de viatge i avui passaran moltes coses a la carretera. En concret, tenen l'objectiu de sortir d'Altai i arribar a la població de Vigen a 120 quilòmetres de distància. Semblen pocs quilòmetres, però saben que l'estat dels camins els obligarà a no poder superar la velocitat de 20 quilòmetres per hora. Fixeu-vos, hi ha dos camins. Aquí hem trobat un cartell, igual és el quart cartell que trobam en 5 dies, i està en cirílic, no ajuda res. Les discussions són contínues. Cada vegada que hi ha un desvio, un cruce com aquest, cadascú diu una cosa. I de vegades no és que hi hagi dos camins, te trobes cinc camins i no saps per on anar. La majoria de les vegades tornen a confluir en el mateix, però hi ha vegades com aquest que pareix que se perd per aquella vall d'allà, aquell va per aquí, i hem agafat per aquí perquè nosaltres anem cap a Ulan Bator, que està més cap allà. Però igual estan agafant un camí que ens du a un poble o una població o a unes jurtes que no tenen res a veure amb Ulan Bator. En el mapa te surt una carretera, no te surten les cinc. Hi ha molt de desvios que no surten. Per sort duim un bon llibre de carreteres, però encara així és difícil situar-se en el mapa, perquè tu pots tenir el mapa però no saps si estàs aquí, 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 aquí. Hi ha molt de puestos. Amb un GPS és més fàcil perquè t'indica la posició exacta on tu estàs. Però fijaos los caminos, és que és per venir con una moto de cross o con un 4x4. Aquí una pedra. Ui. No, però haces ejercicio en el coche, eh? Sí, tot és músculos, intenció. I després, tot el cop que recibes el cotxe, te passen a tu. Més, com estan les suspensions, que de suspensions ja tenen poca. Sí, no, aquesta està fora. En Nacho i en Dani han de baixar del vehicle per indicar a en Javi el camí a seguir. La maniobra és complicada. Un mal cop pot espanyar el motor. Gira, gira, gira. Gira, vuelve a girar. Para, para, para. I ara gira, a tope. Per aquí... I ara no veo nada. Cuidado. Para. Ho han intentat, però el cotxe acaba encallat.
la tensió creix per moments entre els membres de l'equip. Han de menester col·locar pedres al voltant de la roda per intentar sortir. Ponte encima, a ver. No... Cuidado con la pala. No pasa nada con la pala. Venga, dale. Que va, que va, que va, que va, que va. Que no. Vas a quemar la rueda. Está rodando. Empujando. Espera, espera, espera. Yo no la quitaría, pero, ¿eh? Vamos a poner los dos encima, Dani. Los dos. ¿Sabes lo que quieres? Pero pon las ruedas rectas, Nachito. No, esto no es recto. ¿Esto es recto? No, no, esto no es recto. Yo no lo veo desde ahí. Bueno, pues por eso. Dime, ¿hacia allí o hacia allí? Pues por eso, hacia allí. Hacia el otro lado. Así, no, así. Venga. Y nos ponemos los dos aquí. Venga, ven aquí, tú ven aquí, que pesas más. Ahí. Venga, espera, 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 un poquito más. Ahí, espera, espera. ¿Sabes el problema, Javi? Que está apoyada, el coche está apoyado en el spoiler. ¿Entiendes? La rueda no toca. Ahora inténtalo, a ver. Vale, nada. Ah. Bueno, oh, habrá que intentarlo de otra manera. Si miramos de levantar el spoiler... Pero no es por el spoiler, ¿eh? Yo creo que es por la rueda que no tiene tracción. No, la rueda no tiene tracción porque el coche está apoyado aquí. ¿Entiendes? Está clavado. ¿Lo ves? Este está clavado ahí, entonces... Sí, eso lo veo. Entonces, pero aunque no esté clavado... No, no. Si no está clavado, la rueda se apoya. Pero si tú... Es como si tuviera un gato aquí. Que tiene la rueda en el aire. Sí. ¿Entiendes? Entonces, lo que hay que hacer es empujar el coche y sacarlo de aquí. Espera, espera, pues trae, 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 trae. La rueda está ahí porque está colgando. Suelta el embrague poco a poco. Sí. ¿Y las ruedas ya vuelves a tenerlas mal? Es que se giran solas. No, no se giran solas. Así. Javi. Bueno, mira. Pero aguanta, aguanta el volante, vale. Tío. Sí, pero cuando estaba bajado no lo podía aguantar. Estoy empujando. Venga. Complicat, ¿eh? Anem tres persones per conduir un cotxe. Han superat els inconvenients del camí i el viatge continua. Però encara queden sorpreses. S'han aturat a demanar indicacions a un nòmada perquè estaven perduts i aquest sembla que els convida a visitar casa seva, una iurta. Javi! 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 Sué. Ah, sué. ¿Y tú? Vic. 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 Sué. Vic, entiendo yo. Vic. Ah, Vic, sí. Miren, miren, eso sí. Vic. Bueno, nos invitan a entrar a la yurta. Vamos a ver. ¿Zapatos fuera? Vamos a entrar con los zapatos. Short. Vamos a entrar. Han estat uns dies de molta tensió. El trencament de l'eix de darrere de les rodes els ha causat un gran retard. Gràcies a l'ajuda d'uns camioners han aconseguit continuar el viatge fins a la ciutat d'Altai. Allà repararen definitivament el Citroën Sara que els acompanya. El camí des d'Altai fins a la regió de Biggen no ha estat exempt de sorpreses. Manquen 1.000 quilòmetres per arribar a Ulan Bator, la capital de Mongòlia, i les forces les van perdent pel camí. Aconseguiran complir el repte? Entiendo que van a matar un animal para que podamos cenar. Aquí hay mucha fuerza al río, ¿eh? Vamos a ver qué pase en otros coches o... y tomamos una decisión. Basta que él diga una cosa para que yo piense la contraria. No sé qué pensar. Qué feo. Intentamos. Pues no sé.